Avui us hem preparat un nou programa on l'enginyeria i la tecnologia seran protagonistes de la teva televisió. Ens acostem als estudiants de l'enginyeria de l'UPC de Vilanova per conèixer de prop el món de la competició tant en moto elèctrica com de combustió. Amb l'objectiu de guanyar la cursa, els estudiants d'enginyeria han unit el disseny, l'electrònica i la mecànica per tal de participar en una moto de combustió i una elèctrica al Moto Student. Es tracta de dissenyar, fabricar i avaluar un prototip de moto de competició que es posarà a prova al circuit de Motorland. Hem volgut conèixer de prop quines han estat les primeres passes de l'equip a l'hora de presentar-se a aquesta competició. Així es va iniciar el projecte de la moto de combustió pel Moto Student. És una competició internacional. Hem de dissenyar, hem de fer un estudi sobre una Moto 3 i aquesta Moto 3 l'hem de portar al circuit de Motorland, a Aragón, i hem de competir amb tots equips d'estudiants de tot el món i bàsicament la competició és aquesta. Llavors a la competició, a Moto Student, hem de fer una sèrie de proves, unes proves dinàmiques, unes proves estàtiques i després s'ha de fer la carrera, la qualificació i la carrera. El que consisteix al Moto Student és realitzar un pla de fabricació d'una tirada de 500 motocicletes d'aquestes característiques. Aleshores, un cop dissenyat com serà, quines dimensions tindrà, com fer-la perquè compleixi tots els requeriments de seguretat, a partir d'aquí nosaltres elaborem un prototip que és el que portarem allà el dia de la carrera. El carenat és una peça que està molt estandarditzada. Sí que és la part que a tothom li agrada, l'estètica, diguéssim, en general. Però té altres característiques que s'han de tindre en compte a l'hora de dissenyar-ho, com pot ser l'aerodinàmica. Nosaltres busquem patrocinadors per intentar aconseguir el disseny més òptim, el millor. Però clar, juguem amb la contra, que al ser tan estandarditzat, si te surts d'aquests estàndards, és molt més car, molt més difícil. A banda de preu, també de càlculs, d'estabilitat, de rapidesa, tot. Nosaltres, com hem dit abans, som la continuació d'un equip que es va formar fa 2 anys, que ja va competir l'any passat amb aquest tipus de moto d'aquí. Ells van optar per un xassis de doble biga. És un xassis que s'utilitza molt en competició de MotoGP. El problema que hi ha que en MotoGP, com tenen pressupostos elevadíssims, poden permetre-se el luxe de realitzar-ho en processos de fabricació que a l'abast d'estudiants no serien els més idonis. Per tant, nosaltres aquest any el que volem o intentarem fer és un xassis tubular, que és format a base de tubs. Tubs d'acer, soldats entre si, i que facin tota l'estructura de la nostra moto. Una idea inicial que vam tindre al departament de disseny va ser utilitzar la proporció àurea a l'hora de dissenyar el nostre carenat. Molts cotxes que es troben ara, tot i que no sapiguem, els creuem pel carrer i diem oh, quin cotxe, per què ens agrada? I si ens parem a mirar, darrere hi ha un estudi de proporcions, de relacions entre les dimensions del cotxe, del carenat, que nosaltres no coneixem, però som més propensos a que ens agradin. Llavors, voldríem intentar adaptar això que hem vist als cotxes a la nostra moto, sempre tenint en compte les característiques de resistència, d'aerodinàmica que hem dit abans. Primerament, s'ha de fer una moto que sigui segura, que la persona que la piloti que estigui segura en tot moment i que, per tant, aguanti les condicions necessàries que es poden donar durant la carrera. Tècnicament, l'organització també hi ha un plec de condicions que han de complir la moto i principalment són de pesos. El pes que la moto ha de suportar a la part superior és d'uns 250 quilograms i després, per simular l'estat en què la moto arriba a la frenada màxima, serien uns 300 quilos. De la part davantera i de darrere, uns 300 quilos de compressió. La pròpia organització, en el moment que t'inscrius, t'envia i has d'utilitzar obligatòriament aquells components perquè la moto sigui vàlida en la competició. Aquests components quins són? Són les rodes completes, amb la seva llanta i la seva goma, el motor, vetat per l'organització, impossible d'obrir. Hem dissenyat un primer xassis perquè som estudiants
Llavors ens hem d'aprofundir, d'especialitzar en aquest sector i estem agafant mà. Estem mirant com utilitzar tots els programes, totes les característiques tècniques, tot el que hi ha al mercat ara de competició, etc. I anem fent poquet a poquet, perquè quan tinguem tots els plànols definitius que ens enviï la competició, nosaltres podem dissenyar el nostre, el que ficarem a la nostra moto. La proposta que tenim de xassis actualment, una d'elles és aquesta, seria un xassis tubular d'acer, està pensat fer-ho, i amb això aconseguiríem una major resistència i una reducció de pes considerable respecte al xassis de doble biga utilitzat en l'edició anterior. Hi ha mecanismes, hi ha peces que les podem mecanitzar nosaltres. La idea és de tota aquesta experiència també poder aprendre. Poder aprendre no només a enviar plànols i que ens ho facin, sinó saber els processos que hi ha darrere, treure'n el profit màxim. Llavors, estem buscant patrocinadors també, tenim alguns que ens ofereixen als seus tallers i ens ho expliquen, ens ensenyen. Perquè després, quan estem a carrera, si no sabem com s'ha fet, no podrem modificar si tenim algun problema. El nostre equip està format per estudiants de l'escola, d'aquí d'aquesta universitat, UPC de Vilanova i la Geltrú, i són estudiants que vaig començar a parlar-ho amb una sèrie d'amics i a partir d'aquí vam fer una mica de promoció de qui volia apuntar-se a l'equip i diversos estudiants d'enginyeria que ofereix la universitat ens van dir que volien participar en aquesta competició i vam fer una mica de selecció d'aquesta gent i es van apuntar i vam fer un equip de 12 persones. L'objectiu de tot estudiant i tot competidor el que és guanyar la competició, el que volem és guanyar la carrera i volem fer una gran moto. Volem que la nostra moto sigui la millor, que pugui competir amb tots els equips del món i, clar, volem guanyar l'estudi del projecte que nosaltres hem fet, també volem guanyar la carrera, clar. Això és inevitable. I la meva feina és organitzar una mica l'equip, que l'equip sobretot estigui motivat, que estigui disposat a treballar, que tot l'equip es senti realitzat amb el treball que està fent i pugui competir, que se senti com un equip i jo crec que la meva feina bàsicament com a team leader, a part d'enginyer mecànic, és que l'equip funcioni, que l'equip estigui disposat a treballar i que tot vagi bé. Aquesta és la motocicleta amb motor de combustió amb què un equip d'estudiants de la UPC de Vilanova participarà a la Moto Student, una competició internacional on hi participen universitats d'arreu del món. El disseny del xassis i de la suspensió posterior de la moto han estat elements complicats del projecte, que implica també la simulació d'un pla d'empresa per la fabricació del seu model en sèrie. Els equips han de buscar patrocinadors que col·laboren econòmicament o cedint material, però també oferint experiència. Estan ultimant detalls i aquesta mateixa setmana participaran a la cursa si superen les proves tècniques que requerien les bases del concurs. Es tracta de dissenyar i fabricar una motocicleta amb algun element innovador que competirà amb la resta d'equips. La UPC de Vilanova participa amb 2 equips, un de moto elèctrica i un altre que ha fabricat aquest model amb motor de combustió. Aquestes han estat les primeres passes de la moto de combustió per Moto Student. Coneguem ara l'equip de la moto elèctrica. El projecte que estem tractant es tracta del Moto Student elèctric. Realitzarem un disseny, una fabricació d'una moto elèctrica i competirem a Motorland a l'octubre de 2016. A mi des de sempre de petit m'han agradat molt les motos. Vaig tenir la sort i el privilegi fa cosa de 2 anys de poder estar en un equip de competició a la Copa d'Espanya, que també va començar amb un projecte de Moto Student. Va ser a València, en una universitat, jo tenia un amic del poble que era d'allà. Em van invitant, vina't, i és l'adrenalina que tens d'estar allà dins del box, l'olor a gasolina, el so de les motos, tot això fa que t'enganxi. Hi ha 4 fases de la competició. Els primers, la documentació prèvia que ens demanen per entregar-hi amb uns certs sprints que hem de fer. La segona tracta d'un projecte industrial on hem de fer una estimació d'unes 600 motos en fabricació, si sortiria rentable o no. També hi ha unes proves dinàmiques on s'avalua l'acceleració, la frenada de la motocicleta i per últim s'avalua la carrera on hi competim amb la resta d'universitats de tot el món. Estem parlant d'una moto elèctrica. Quines característiques té o quina complexitat té fer una moto elèctrica per competir? Doncs principalment que és nou, és tot un món nou.
Estem barrejant diferents estils de xassis perquè havíem pensat de fer-lo tubular, que és la millor manera, o prèviament s'havia pensat en fer com plaques, però pensem que millor centrar-nos en xassis tubular i ja estem dissenyant en 3D en diferents tipus de programa com CATIA, però ens centrarem en el sòlid perquè ens promocionen. Vam començar enviant e-mails, trucant, presentant-nos a empreses. Els principis van ser difícils, però amb l'ajuda d'amics, companys, familiars, vam començar a contactar més amb altres empreses. Gràcies també a diferents empreses, o per exemple Mujeres Moteres ens va ajudar per exemple a estar al Saló de la Moto, ens va ajudar moltíssim per donar-nos a conèixer, buscar més sponsors i tot això arrel de negociacions i de més, fa cosa d'una setmana vam arribar als 3.000 euros i ja estem inscrits per l'any que ve. Doncs la primera complexitat és que és un món encara per descobrir, és un camp nou. A sobre és el primer cop que es celebra la competició de MotoStudent elèctric, per això anem tots una mica de noves. I complexitat, doncs com no coneixem gaire el terreny, sabem que tot parteix del motor elèctric, enllaçat amb les bateries, el controlador, tot anar refrigerat per aire, i controlar els pesos de les bateries, que és molt important, i el centre de gravetat del que seria la motocicleta. Principalment em va interessar que si feia el projecte podia fer el treball final de grau per les dues titulacions. I també és un món que m'agrada, l'automoció, i em va convèncer. El motor sí que ens ho proporciona, però la resta, que seria les bateries i el controlador, el que fa que engegui la moto, és cosa nostra. Ara mateix el que ens queda és fer el disseny, sobretot ara principalment del que és el xassis i el basculant, perquè arrel de tot això, de les mesures entre els eixos i tot això, hem de planificar on anirà situat exactament el motor, com aniran repartides les bateries, com serà l'angle d'inclinació de les horquilles. Llavors tot això és un estudi que estem començant ara a fer-lo per fer la moto ideal de competició per nosaltres. La meva feina és controlar que cada departament, on tenim elèctrica, electrònica, el disseny del bastidor, màrqueting, tant finances, controlar que cada responsable estigui tot el dia. El finançament costa molt, ningú dona calés, i més amb els temps que estem ara, és molt difícil. Però si creuen en nosaltres, un equip jove d'enginyers, treballadors, que és la primera competició que es celebra, i confien en nosaltres, està fet, no sé. Troba l'enginyer que necessites amb el Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Vilanova i la Geltrú i tota la informació a cetip.cat. La forma de moure'ns per les ciutats està canviant. Si la moto elèctrica ja és una realitat, també ho són d'altres andròmines que es permeten moure'ns d'una forma diferent a la que fa uns anys enrere. No us perdeu el que us hem preparat per avui.
Són molts els fabricants de motos que ja ens poden oferir grans scooters amb motors elèctrics d'altes prestacions, algunes amb versions molt futuristes, com la que presentaven al seu dia un reportatge de la CNN. Però el que està fent canviar el món és la forma individual de desplaçar-nos, com aquests monocicles elèctrics. Al programa d'avui, els futurs enginyers ens han explicat com es preparen per tal de participar al Moto Student, una competició internacional per a motos de benzina i elèctriques. També hem fet un repàs del que ja es pot veure als carrers de casa nostra amb una nova forma de desplaçar-nos. Doncs fins aquí aquesta edició de l'Enginy. Us esperem que us hagi agradat i fins la propera setmana.